Us prometo de veritat que no puc més amb la meva vida. Així us ho dic. D'aquí 20 minuts agafo el tren. Anem a fer ara mateix el vídeo d'aquesta setmana, que, atenció, nois i noies, serà un preferit. Ens encanten els preferits, fa molt que no en faig, ha passat la primavera, ha arribat ja l'estiu de cop i volta. També és veritat que avui que estic gravant aquest vídeo no fa especialment ja l'estiu, però ha arribat l'estiu. És una cosa que ja tothom sap, a partir del juny ja arriba l'estiu. De fet, a partir del maig ja és estiu, no fotem. Que és veritat que el solstici no és fins al 21, no sé què. Llavors el preferit aquest serà preferits de primavera, coses que m'han estat obsessionant aquesta primavera i que necessito compartir amb vosaltres. En primer lloc, i ojo que em posaré una mica dreta, bueno, no, amb això així ja n'hi ha prou, els texans. Nois i noies, torno a fer servir texans, he estat com un any i mig sense fer servir texans i ara de cop i volta he dit: vull tornar a posar-me texans, i m'estic tornant a posar texans, i els texans... Els texans estan molt bé. Havent fet aquest petit apunt, jo crec que ja podem començar de debò. Començarem amb l'apartat de música, perquè si una cosa m'ha obsessionat durant aquesta primavera és fer playlists. O sigui, s'han fet playlists d'una manera compulsiva. S'han fet playlists per massa coses, fins i tot. Vull dir, no calen tantes playlists, potser. Playlists per quan els matins es fan llargs. Playlists per quan em trenquin el cor. Playlists per no sé què. O sigui, de veritat he fet playlists per tot. I a més, el tema de les playlists és divertit perquè jo no dedico tant esforç a res més. O sigui, de veritat, per mi és un projecte bueno, és que m'esforço moltíssim. Vull dir, la tria de la portada, que sempre va cohesionada amb la resta de les portades, no? Que és com cultura pop més catalana que espanyola, però també alguna vegada guinyo a, fins i tot a lo internacional. Estic fent descripcions i tot. Estic fent descripcions de les playlists. Vaja, que estic com una cabra, estic completament desquiciada i m'encanten les playlists. I a més, és que les faig servir molt i les faig servir molt per lo que toquen. Visca les playlists, visca les playlists i visca les persones obsessionades amb això. Fer servir Spotify com si fos una xarxa social és el meu hobby. Veure què està escoltant la gent, veure... Bueno, és que m'encanta. Em podeu seguir, em dic Juliana Canet. Llavors, ara sí, parlem del fet musical més important d'aquests dies, que ha estat el nou CD de l'Olivia Rodrigo. De fet, crec que primer, no en tinc ni idea, no tinc tanta història, no domino tant aquest personatge, però bàsicament és una tia de 17 anys que de cop i volta ho va patar que flipes amb la cançó de Drive License. I ella ja era actriu i ja feia musicals i coses, però així com a cantautora, diguéssim, és com el primer cop que va triomfar amb la Drive, amb la cançó aquesta que ho va petar a TikTok, i llavors a partir d'aquí ha fet el seu CD. És que, o sigui, jo estic molt contenta perquè és una cosa molt pop. O sigui, de veritat, ja feia moltíssim temps que no veia una cosa tan purament pop. Es nota molt que ho ha escrit una nena de 17 anys. Ens encanta, o sigui, és literalment un CD dedicat exclusivament a l'obsessionada que està amb el seu exnòvio, que a més es diu que és una persona real, o sigui, hi ha com tot un safreig que ara no explicarem, però és emocionant. L'obsessionada que està amb el seu exnòvio, lo gelosa que està de la nova novieta que té el seu exnòvio i totes les inseguretats que té. Vaja, nena de 17 anys o de 22, total. O sigui, jo em sento... Bueno, m'encanta. A més, és que m'ha arribat en el moment ideal, o sigui, m'encanta aquest CD. El meu top 3 de cançons són Happier, per mi, la millor del CD. Després, One Step... tal Three Steps Back, boníssima, i després Enough For You també m'agrada molt, i després hi ha els singles, que són espectaculars, però els singles mai es compta. També ha sortit el CD d'Oques Gràcies. Ens encanta Oques Gràcies en aquesta casa, ens encanta que mantinguin aquesta energia de anem a morrejar-nos amb els nostres amics, ens encanta. Seguim. Després, sèries. A casa meva està passant un fenomen, que és que estem tornant a remirar un munt de sèries de TV3. Perquè la meva germana, la petita, n'hi ha moltes que no les ha vist, llavors la Roser i jo ens estem encarregant de culturitzar-la i fer-li veure totes les bones sèries de TV3. Vol dir això que ja hem vist Cites. Cites és una sèrie que s'ha de mirar de tant en tant. Aquesta pell que em veieu, de mirar Cites un cop l'any, si no, no la tindria. Després hem mirat Cubala Moreno i Manchón, ara estem mirant Nit i Dia. Cubala Moreno i Manchón ens ha obsessionat bastant. És que és una sèrie que heu de mirar sí o sí, i si no l'heu mirada, és una sèrie que es va fer com cap al 2010 o així a TV3. Tres detectius, aventures intrèpides, al mateix temps aquell punt de sèrie de TV3 que a tots ens apassiona. Boníssim, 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 boníssim contingut. I també estem mirant la nova sèrie de TV3, que és dolentíssima. Només la mirem per donar suport a la cultura catalana i per saber una mica què es cou. Però vaja, dolentíssima i sap greu, perquè com que mentre mirem la nova anem mirant capítols de sèries antigues que ens fan recordar que som capaços de fer coses bones, és bastant depriment. Després, una altra cosa que he descobert, que direu, Juliana, quina tonteria, però que a mi m'ha revolucionat l'existència, és el cafè amb gel. A mi em feia com fàstic prendre cafè amb gel. Llavors, del maig a l'octubre no prenia cafè i ja està.
perquè tampoc és que jo begui cafè molt sovint, però sí que és una beguda com que em demano als bars quan hi vaig. Però ja us dic, a mi el de posar el cafè amb gel em semblava com fastigós, em semblava una guarrada, em semblava com posar cacaulat amb gel. Bueno, no sé, al final és aigua i es desfà, no? I queda guarro. Això era com la meva mentalitat. Però un dia vaig dir, la vida són dos dies, m'he d'arriscar i provaré el cafè amb gel. Sóc addicta al cafè amb gel, ara mateix. Em puc posicionar com a addicta al cafè amb gel. M'encanta el cafè amb gel. Em prenc com tres cafès amb gel. Mama, no t'estressis, són descafeïnats. Però m'encanta, m'encanta. És la meva beguda preferida. És fresquet, entra superbé, no t'hi has de posar sucre perquè ja queda com dolç. O sigui, és una bestiesa. Està molt bé. És una cosa que fa il·lusió. I a més m'agrada molt llevar-me i ja tenir ganes de prendre-me'l. Perquè jo ara feia molt que no tenia com un esmorzar estable. I jo llevar-me i dir, aniré a fer-me un cafè amb gel. És que és algo que a mi em fa feliç. Clarament estic demostrant que sóc una tia que és feliç amb poc. Una altra cosa que m'està fent molt contenta és anar a la platja sovint. A la mínima que són un roig de sol, jo dic, som-hi, cap a la platja. S'hi ha d'anar. Jo abans era molt antiplatja, però de veritat que des que... O sigui, cada cop li pillo més el truquillo. El truquillo és no banyar-se, perquè banyar-se és fastigós, o banyar-se el mínim possible, com mullar-se una mica quan tens calor, i estar allà prenent el sol, reflexionant. A casa ens encanten les platges nudistes. S'ha d'anar més a la platja. Seguint amb la tendència estiuenca, el gazpacho és una cosa que en aquesta casa es consumeix tot l'any, però sí que és veritat que es consumeix amb molta més intensitat a l'estiu, i a més és el gran curador de les ressaques. Jo, que últimament estic tenint bastantes ressaques perquè estic una mica loca, dir-vos que un got de gazpacho és molt millor que un ibuprofeno o que qualsevol altra cosa. A més que és vegà, és gluten free, és tot free. Tot free, perquè només porta carbassó, tomàquet, i oli i vinagre. O sigui, és que és el millor que ha parit la humanitat. És que és una relíquia, és una cosa molt forta el gazpacho. S'ha de consumir molt més gazpacho, això està clar. Després, una altra cosa que m'agrada molt és el meu nou bolso de teixint vides. No sé si estareu veient una tendència... O sigui, jo en general sempre he sigut una tia que m'agrada molt vestir-me de colors. Però sí que és veritat que jo era més monocromàtica, de dir, doncs avui vaig rosa i anava com bastant tota rosa, avui vaig verda i anava bastant tota verda, que ho segueixo fent a vegades, però ara també m'agrada molt el rotllo aquest de porto tots els colors. Llavors potser porto aquest top i puc portar uns texans, que és una cosa que jo abans no faria perquè seria com un look, un modelet massa bàsic, però de cop i volta et poses anellets, que confesso són del Shein. Una altra decepció de la Juliana, que ja no és un líder comunista. Et poses els anellets de colorets i et poses el bolso de la Teixint Vides, que em va fer la meva mare amb tota la seva il·lusió, un bolso de iaia que m'encanta. A més, està fet amb un detall, amb un carinyo. O sigui, de veritat que m'encanta aquest bolso, té la mida estupenda. Bueno, és que sóc feliç des que el tinc, sóc una persona nova, el porto tota l'estona. I que vas vestida amb pijama, te'l poses i sembles ja una estrella del rock. És espectacular, és espectacular. A més, la meva mare ara me n'està fent una altra, que això fa molta il·lusió, això fa molta il·lusió perquè crec que serà molt xulo el pròxim que em farà, Déu dirà, serà com de tons rosats, tinc entès, no ho sé. I per últim, vull dir-vos un compte d'Instagram que es diu Fotos Antigues Barcelona, crec que us ho deixaré per aquí, que és el millor compte d'Instagram de la història. És un compte d'Instagram on bàsicament el que es dediquen a fer és compartir fotos de Barcelona antiga i dir-te, això és Via Laietana quan no sé què. I llavors fan una cosa maquíssima als Instastories, que és fer com concursos de això que creus que és Via Laietana amb carrer Aragó o no sé què, i tu has d'escollir el que creus que és i a veure si guanyes. I allà ens et diu, quantes n'has encertat? Jo soc dolentíssima, a vegades són molt fàcils, però a vegades són molt difícils. Llavors jo, quan són una mica difícils, ja la cago i m'ho invento tot i ho faig fatal. Hola. Però és un exercici que em sembla superinteressant, de veritat, em sembla un molt bon compte d'Instagram. És el típic compte d'Instagram que s'ha de seguir sí o sí, no hi ha més. Igual que Iaios Brutals, Iaios Brutals és un compte que s'ha de seguir on només pengen fotos de iaios brutals, literalment. Em sap greu perquè crec que aquest vídeo està quedant curtet, crec que estic una mica embalada, però és que la meva vida últimament és una mica embalada. Un dia ja sabrem, potser hi parlarem amb més calma. De tota manera, és veritat que fa un parell de setmanes ja ho vam fer. Llavors, no sé fins quin punt he de seguir tractant-vos com si fóssiu els meus psicòlegs, i més tenint en compte que jo ja pago una psicòloga. Que és allò que dius, sap greu, perquè si jo no pagués psicòleg, doncs ja ho compensaria amb vosaltres. Però ja ho faig, vull dir, jo ja li foto la xapa a algú. Llavors, potser tampoc cal. I a més, fins quin punt us incumbeix, no?, la meva vida, i que jo us digui que m'estic tornant loca i estic completament desquiciada. A part que no us ho he de dir, perquè ja ho esteu notant. Ja vaig penjar un post dient que em costava molt dormir. Crec que hi ha una part en allò que em costa dormir, que és per culpa del cafè, que és cafè descafeïnat. Però crec que hi ha com una part placebo que fa que em costi. És que no ho sé. Seguirem informant. També estic amb el tema de les intoleràncies. En fi, que m'heu de seguir activament a Instagram per anar-vos enterant, perquè ja us dic, s'aventuren cosetes, s'estan passant cosetes. Les cosetes és que estic embogint. És broma.
Tinc moltes ganes d'aquest estiu, està ja sent un preludi d'estiu preciós, estic fent coses maques, estic amb les meves amigues, estic anant a la platja, m'estic posant morena, estic més rossa que mai i em queda molt bé aquest serrell de TikToker. Per tant, què més puc demanar? Què més puc demanar? I estic tornant a llegir. Ostres, ara penso que m'he deixat una de les coses preferidíssimes, que he estat molt obsessionada, el FaceApp, l'app de fer-se vella, literalment la meva obsessió, i no només l'app de fer-se vella per fer-me vella i ja està, sinó el personatge de ser una tia vella, una cosa que m'apassiona és que no puc esperar per ser una senyora convergent de 70 anys, o sigui, el que sóc ara però d'aquí no sé quants anys, i després la meva altra app que m'ha estat agradant molt és una app que es diu Vocoder, no ho sé, us ho deixaré, perquè és la primera app que surt a l'App Store quan busques autotune. I amb aquesta app he estat fent alguns temets, he estat fent algunes versions. Ha estat molt divertit, però ja s'ha acabat l'etapa perquè estava massa obsessionada, la veritat. Hem de matar aquests mals vicis, i era un mal vici, o sigui, era un mal vici. I diuen que qui no té mals vicis no té bons amics, però és que fins a un punt, perquè jo arribava a les 2 de la nit a casa meva i em posava a gravar temets, i tampoc és que jo sigui aquí el Mozart com per haver de tenir aquest... Vull dir, tampoc el tenir aquestes rutines, m'explico, no calia. Era una addicció dolenta, llavors me l'he desinstal·lat. Però mira que bé sona, eh? Perquè ara la part final... Posarà lo de Malaia i sonarà un temet meu amb en Roger Carandell tocant la guitarra. Fum d'incens antimosquits. Un cementiri en París. Hem vivit en un apartament a Berlín. I al matí llavors amb la il·lusió d'un